Està cremant-se Oliva. Això d'ací, el poble d'Oliva, i ací, no sé cert si és muntanyeta de la Creu, perquè trobo que la muntanyeta de la Creu és la de darrere, però n'hi ha una fumera i es veuen unes flames des d'ací. No han parat encara els helicòpters de passar. I el man de fum arriba ben lluny. Els de la Font d'en Carròs estaran ofegant-se. Ja en 2020 Oliva es va incendiar la muntanya de Santana i part de la muntanya de la Creu i no teníem encara la muntanya a recuperar. I Oliva s'incendia pels mateixos motius que s'incendien Castella i Lleó i Galícia, a pesar de que estan lluny. Precisament perquè les nostres generalitats, les nostres juntes, els nostres governs autonòmics no inverteixen en prevenció d'incendis i tenen les muntanyes però brutes i plenes de vegetació.